El degoteig de ministres socialistes, que va començar divendres, ha continuat avui amb el responsable d'Educació, Ángel Gabilondo. Ha assegurat que els governs han de donar una segona oportunitat a les persones que han decidit continuar formant-se professionalment. Per la seva banda, Francesc Antic s'ha mostrat satisfet per la decisió de la Junta Electoral, que ha permès que hi hagi un debat electoral públic. Un cara a cara s'ha de fer i, per tant, si la televisió pública el té proposat, jo estic totalment d'acord en que se faci sense prejuïci de que es repeteix, que no entenc perquè el senyor Bolsà posa condicions i només va anar un, no? Els socialistes a Palma han acostat el seu programa electoral al veïnats del barri Fonens. La candidata socialista Aina Calvo ha explicat que si és batlessa, potenciarà la façana marítima com un espai de convivència i fomentarà el turisme durant tot l'any a la ciutat. La candidata ha fet arribar a la Junta de la Cambra de Comerç les seves propostes per incentivar la creació d'empreses. Impulsarà la finestreta única pels emprenedors, de la mateixa manera que ara n'hi ha una per les llicències d'activitat. Si té la confiança dels propietaris de locals buits de Palma, es posarà a l'abast dels joves per un preu més baix que el del mercat. La formació també agilitarà els tràmits administratius a la meitat i posarà al davant de tot les ajudes als sectors productius, com ara l'agricultura. S'ha de donar prioritat absoluta a tot el que són tràmits que poden ajudar a impulsar la part econòmica. Per tant, en aquest sentit, llicències, creació d'empreses, apertura d'establiments. Durant la seva visita a Mercapalma, el candidat al govern, Francesc Antic, ha assegurat que promourà la professionalització del sector i el cooperativisme, una manera d'afavorir la producció i el consum intern.